Viatge al sud és un poema molt recent, encara inèdit, tot i que apareixerà ben aviat en una revista. I tanmateix, el poema s'esmuny quan serpeja la boira per les séquies i s'escolen els núvols pel badall del Puig Campana, adolorit presagi d'un llarg hivern o pedra proclamada entre mates d'espígol pel barranc. Làmines de grisor, sofre i algeps, polsim de vidre molt a les parpelles. La veu de Sarabon en diu que el món és ara fosc i vell com una cova, mentre assaja Billy Eckstein un record de tot el que es pot dir i no es pot dir. La mar és una crida de temors, d'inconexos estius insatisfets, com llargues nits de pedra a la vora del foc.